Cinturita Slinkar y tapitina. Hola, buenos días, pequeñas nubes. Volia començar aquest weekly dilluns, és dimecres, i what happened to you? Pues que porto dos dies super malita, però molt malita, I jo pensava, ja, encara tinc mocs, però bueno, estic millor. Com esteu, mis chochos? I miss you. Ai, avui m'espero un dia de lo más intensido, tio. Però bueno, no passa res. Estic super proud. Perquè ahir resulta que no sé per què no vaig connectar-me a l'alarma i normalment no me l'he de connectar perquè ja tinc pues, lo típico automatizado que a les 7:03 i a les 7:05 a mi el mòbil em soni que tinc un soroll d'alarma horrible que no sé com jo. Bueno, sí que sé, però no sé per quin canviar perquè tots els de l'iPhone són lo peor que m'ha passat en mi puta vida. Però bueno, això. I de cop jo no ho sabia, òbviament, jo anava confiada en plan, pues as always, el meu puto mòbil farà el soroll horrorós at 7 AM. Pues resulta que no ho tenia configurat, però per arte de màgia jo he fet així, pum, a les 7:28 i he agraït al meu cos d'haver-se automatitzat ja. Ell ja sap el que ha de fer. Ara estic tranquil, més que mai. I'm the fucking best. Dia llarg, tu days. Avui hauré de marxar al meu pueblo per motius personals. Però està sent un xou, la veritat. I el més important de tot, però hem de passar per Zara. Hem de tornar a això, que és super xulo, de grup mi villano favorito. Lo amo, però ho sento. Te vuelves a casa. I això, que m'ho vull posar avui, i me devuelvo. Nadie sabeu que he perdut el rellotge. És mentida, tinc asfaltat. Simplement que soc tonta i no el veig. Bueno, noies, si veiéssiu la meva nevera, fot una pena. És que, com que és Setmana Santa, no és Setmana Santa, queda molt per Setmana Santa. Perquè jo ja no sóc una estudianta. La meva Setmana Santa comença dimecres de la Setmana Santa. Doncs això, per mi ha sigut el xoque cultural més bèstia de mi vida entre la meva vida i la vida de treballador. Mira la meva patata que vaig plantar. Està on fire. Avui n'hem de transplantar. Això i un mango. Que el tinc aquí perquè s'ha de posar en humedad durant uns dies. Però no, si és que avui tenim molta feina. Per tant, no fui... Hòstia, aquest inici de vídeo de YouTube d'un plano estètic durant 4 minuts. No deu quedar ni el tato, però bueno. This is the life. Jo volia portar un outfit de gàngster i avui sembla que no ha passat. M'he comprat una sèrie de Superstar i aquest xaleco l'he recuperat de quan era una petita moderna. I les meves amigues m'han dit que no me queda del rotllo, que me queda com de basic white girl. I estic una mica decebuda a mi mateixa. No creieu que sigui el del rotllito, no? Que pringada soc, no? Bueno, la vida. Vale, una cosa, soc tan tímida. Jo sé que la gent em veu i es pensa que soc com la más loca, que dieu. Per cert, bueno, first up, my fucking specialty coffee. O sigui, jo amo aquest lloc, és mi puto todo. I cada cop que hi entro, m'entra com una mena de depressió, en plan, tia, sago. Bueno, espera, un moment, que estan aquí d'obra màxima. Vale, doncs això, que soc supervergonyosa. Jo sé que la gent es pensa que soc super hecha pa'lante i és mentida. I ara hi havia un sexy que va com mig tirant la canya a la cafeteria. I he pensat, que vergüenza. I li he fet, adeu, i ja està. Que avorrida soc. I el que us estava parlant dels outfits és perquè, ara veureu, jo crec que me queda bé, perquè crec que l'estil de bàsica me queda com molt bé. Llavors, entenc la vibra de les meves amigues, crec, de dir-me que soc una puta bàsica. Porto una puta tote bag i crec que si els ensenyéssim les tote bags a les prehistòriques ens farien bullying. No és cap mena de broma, perquè crec que no hi ha cap pitjor invent a la humanitat. O sigui, és horrible les totes. Jo les odio, són tan poc pràctiques. I tothom em porta i a tothom li encanten. I penso, per què? Per què? O sigui, és lo pitjor que et pot passar, tio. De veritat, les odio amb todo mi ser. I he de tornar unes coses. Un amic meu que m'ho baixa amb la puta tote perquè ell és la más tote i odio les totes. O sigui, és the worst of the worst of the fucking worst. No us podré ensenyar l'outfit, us l'ensenyo aquí, un plano, perquè el següent frame serà jo ensenyant l'outfit. Res, perdoneu-me aquests primers minuts, vale? Avui estic adormida i avorrida. Llavors, en els next frames ja serà una petita superestrella, vale? As I used to be. Veus? És que estic super tonta. Jo crec que és perquè avui he dormit com 10 hores i he estat malalta. Llavors, com que no me queden fuerzas ja per seguir existint. Chochos, mireu l'outfit, us he dit. De gangsta, no gangsta. Quiero que frontees con tu fashion girl. La setmana passada vaig anar al Zara. Bueno, es deu sentir l'àudio fatal, perdonant-me. I vaig comprar aquesta camisa perfecta i aquest jersei que jo pensava que era... Oh, puta, està molla, la pica. Vaig pensar que era negra i resulta que és blava. Li vaig haver de preguntar al hot de Vendetta i vaig dir, amore, quin color és? I m'ha dit blau. I jo, que tonta. Bueno, per tant, aprofitaré... Estic tan avorrida. Uala, tio! Ho sento, de veritat, O sigui, jo ara hagués anunciat el meu compte de YouTube, Jo sé que a la Real G sabeu que no sóc així, que normalment soy massa xispa. Però avui no sé què em passa. Per tant, vaig posar aquest outfit i aquesta tarda vaig al Zara i li dic a la senyora Zara, Sara, te lo devuelvo, Cuga, i ella,
Usted quién se cree? I jo, pillada. Puta zorra, la Zara, ho ha posat aquí dintre el forat. He de desfer. Ai, no, jo ho diu quan ho he de desfer, perquè sé que quan ho desfaig ja no lo devuelvo. Però això que estic fent no és res dolent, perquè molta gent... Amore, hi ha moments de la vida que tu necessites molta roba i pues el budget, el wallet, la cartera, no lo paga el senyor Apple Pay. Us recordo, lo pagas tu con tu esfuerzo. Per tant, jo el meu esfuerzo no el vull menysprear. Tiquet de fora. M'he de recordar que estava el segon perquè és maca, aquesta. Hola, és para què? M'ha costat 30 euros. Vale, sorry. Hola, cállate que m'acaba de... És que crec que el blau elèctric és el meu color. L'altre dia m'ho dit la meva compi de pis, en plan, el blau elèctric me recorda a tu. I dic, és que potser és my color i jo intentant que sigui el rosa. És que clar, que arrugat això, no? Hi ha normes de la colorimetria que jo no escullo. Sabeu què m'ha passat? Vaig penjar... Hòstia, m'ha quedat molt bé. Bueno, vaig penjar un reel de Get Reduced pel concert de Batllera amb el meu nòvio a la City i jo li vaig preguntar al dia del concert, amore, tu te mires els meus vídeos? I m'ha de dir, no. I llavors el vaig penjar sense cap mena de problema i ahir m'envia captura de que l'ha vist i de que algú ha comentat, jaja, això ells ho veuen quan ho penges i el cabró li ha donat like i jo, és broma, no? Amore, que vergüenza. Els homes cada cop tenen menys límits. Vale, ara no deixo de triar. Si això va amb aquest estrella sobre... Oh, sense el tercer sobre. Queda supermono però el coll, queda raro. Estic com molt guapa, no vull. Sorry. M'odio. Avui estic insuportable, això és el que estic. No estic guapa, estic insupportable. Tio, m'encantaria... Jo ara... Vale, estic en una crisi identitària d'outfits. Ja fa dies, d'això, però és que jo vull ser un gàngster ara. I vull anar així, amb el coll aixecat. I ser la més xula. I que diguis, wow, this girl maneja. I jo, yeah, I know. És que no em queda bé. Jo vull tenir rotllito, però crec que no estic destinada a tenir-lo. Ves? I a mi això no m'agrada. El coll per fora és insupportable. Jo per dintre sempre. A mi m'agrada que es vegi recte, saps? Veus? Crec que ja per això no puc ser gens una petita xula. I m'agradaria tenir rotllo, tio. I no en tinc. Jo solo tengo rollos. Rollos con maltratadores psicològics. Això és el que tinc. Soc una pringada. Ja ho dic sempre, soc la pringada de les modernes, tio. De veritat, és horrorós. Hòstia, crec que necessito col·laboració, Vaig demanar ajuda. Diem el dia de població. Si estan allà és perquè han passat la formació de psicològics, de formació contínua, o sigui, ara suspengo. Ai, bon dia. Estic superdormidet. I m'ha trobat malament. No sabeu la ràbia que me fa estar enfermito. El que més odio en el planeta Terra. Però bueno, me fa por que se me'n vagin els mocs per abajo. Esto pero te recién levantada. Bon dia. He dormit un piló. I per fi soc a casa de la mare, que això m'he oblidat d'explicar-vos-ho. Ahir vaig anar al Loft. Després del Loft vaig anar a gravar el videopodcast d'Eufòria. Després vaig anar al Loft. Després vaig anar a un cumple. Després vaig anar a l'esdeveniment de Bertoroque. Després vaig agafar el tren i vaig venir aquí en plan. Tot ha sigut un showaco. Però bueno, ja estic aquí. És que he vingut per coses familiars, perquè en principi jo no havia de ser aquí fins a la Setmana Santa. Però han passat cosites i pues he tornat un dia. I llavors ja d'aquí puc anar a Girona, que és on fan els Enderroc avui. Los Grammys catalanes, no? Per qui no sabia que Enderroc és com la revista de música d'aquí, de Catalunya, i pues van organitzar uns premis fa uns anys. Pues els Enderroc, que és pues, el típic millor àlbum de l'any, no sé què. I ara, doncs, se celebren a Girona, a l'auditori. I és el que vaig a fer avui, perquè faig programa des d'allà, des de la catifa vermella. Dic això, demà tinc programa d'Eufòria i dissabte tinc un programa especial des de la Teleco Gresca, que és un festival. I jo, de veritat, o sigui, I love my job, però estic tan muerta. O sigui, necessito unes putes vacances ja. No puc parlar més. No sé què més dir. Se van acabar les paraules. La veritat us ho dic. M'està gustant fer aquest blog i tot, imagina't. No passa nada, sí. What can I do? Bon dia. Estic in the fucking lowest point of... Saps que m'acabaria aquesta finestra pel cap i que em moriria per sempre. Mireu, vistes Nova York. No, sóc a Girona amb una ressaca. És dia després dels Enderroc i això està sent el més dur que m'ha passat mai a la vida. Uau, noies. Hòstia puta, Estic fatal. Ahir, sabeu qui vaig parlar? Amb el puto Pep de Figaflaus. I li vaig fer el puto nus de la corbata i jo super flirty així. Ai, però bueno, estem vives, que és l'important. I per sort tinc feina i avui he de treballar molt. A veure, són les 12 del matí i jo m'he queixat-me d'absolutament res. Però és que he dormit 3 hores. Estic molt malament i aquest serà el pitjor vlog de la història. Per tant, acompanyeu aquest cap de setmana. Gravaré aquest cap de setmana fantàstic perquè m'apetece i perquè sou fantàstiques i si no, m'amenazáis de muerte. Estas caras no se van. Soy un productor abans de deixar l'habitació. Entres i tens l'habitació, un llit, una tauleta i després vens aquí i hi ha un lavabo. M'estava dutxant i veig, ui, el gel de dutxa no és gel de dutxa, és jabón de manos. I llavors quan he anat a l'entamar les mans dic, ui, el jabón de manos no és jabón de manos, és gel de dutxa. I m'ha fet molta gràcia. Ai, no és una puta merda de vlog. Outfit check. Odio la ressaca, tio. Odio la puta ressaca. Sabeu què m'ha passat? No tinc raspalladers. És un secret. No tinc raspalladers. No me'ls vaig aglopejar aigua fins que pugui entrar a un súper i comprar per raspalladers. I deixar de ser una guarra.
Ahí estava, tan guapa, us ho juro, O sigui, vaig per generalització i vaig pensar, uau, m'arrepentiria tota la vida d'haver-me creuat amb mi mateix pel carrer i de no haver-me menjat la boca. Sabeu què? L'altre dia m'van dir, ets supercarne de reality. I vaig dir, hòstia, potser. Però és que, sabeu què em passaria a mi un reality? Jo crec que sí, perquè crec que soc bastant com ocurrente a dir frases, soc bastant ràpid, crec que, jo què sé, pues, doy dinamismo, saps? A la vida. Però crec que en un reality, a mi el que em passa és quan hi ha algú que té una personalitat molt més forta, que això no és gaire complicat, in the room, jo m'acuibeixo moltíssim, llavors crec que un reality, que tothom és així, jo estaria així. In the fucking lowest, Jo avui treballo. Tio, és que estic en un moment de crisi vital perquè és la primera Setmana Santa que no tinc festa. I, o sigui, com festa tota la setmana, que penses, ets retrasada? I jo et diré, sí. Però és perquè, òbviament, o sigui, és o feina de Setmana Santa i feina d'estiu. Mai havia tingut com una feina tot l'any. I l'any passat, a Setmana Santa, va donar festa tota la setmana. Llavors, és com la primera Setmana Santa d'adulta. Perdoneu, però a mi m'ha sobtat, vale, això? És com quan a Nadal, de cop i volta, vaig haver de fer dies entremig, treballant. I jo, en plan, amor, no hay vacaciones 3 semanas. I ells, no, amor, només els dies que has de dinar amb la teva família i jo. Que puta vi, tio. Però bueno, hem de disfrutar de Girona, que a més 3 tinc la ve de tornada. I jo, si pogués, ara me quedaria aquí a Girona, a viure la vida loca, a viure aquí. Bueno, viure, no potser, no viure, però sí, potser sí. Però viure vol dir, ara vaig com a donar una volta, tal, no m'ha deixat res, tinc la sensació que ho deixo absolutament tot. És que sobre em vaig com desubicada, sí. Ciao, ciao, ciao. Res més incòmode que sortir de l'hotel al Sant Roc, perquè hi ha com 3 hotels, que és on va tothom. I pues tu ara fas the walk of shame amb tota la ressaca. I tu vas creuant gent del mundillo. Hola. Coño, però quantes plantes estic a dalt jo? Planta 2 encara? Pues si porto 2 dies baixant. Mare de Déu. Miss Girls, on són? 1 hour later. Digueu bon dia. Yo le enchufe, lo que m'agrada de no estic cansada. Com has dormit? Dormir bé. T'has levantat fatal. I la Jana diu, ha fumat? I jo, no, creo que és la vibe. Perquè és que de veritat t'ho dic, no. Olota con la Diu que sí? Sí. Jo crec que ja està molt amb la Jana de fumados i tal. I la ropa la xupa. Clar, serà la ropa que la xupa. I un cafè amb llet amb gel. Hola. Tu fa això, girl. Va, xupito. Vinga, que no folla, no folla. Saps què és mala sort? La meva crisi ara mateix està sent històrica. He fet un pedazo de mocardo de color verd fosforito i m'he comprat uns flumils efervescentes i li he demanat a la cafeteria petit got Però de... mira que mona. Ara, sí que és mono. I ara estic fent el flumil en aquest petit xupito i tot això vaig amb una amo gigante. Tot i així, la meva cara de ressaca sempre és És que quan tornes de festa és quan estàs més guapo. de ressaca. Parleu per vosaltres. Quan et lleves, jo penso, hot. Que porto avui. Jo em llevo lletgíssima perquè vaig maquillada. Bueno, però És perquè quan te t'has dutxes, maquillat. Però és quan et dutxes. No, però que no us No, agradaria no, haver-me i si et vist. lleves també. És que Jo els cabells estan em així. llevo quan dormo bé amb els morros així. I això és Això és de superguai. jota. La Llana. Li he dedicat a la Llana totes les meves instastories de colors friends explicant-la el vida. Hem dit, la Llana sale de fiesta, la Llana va al lavabo, la Llana busca hacer, la Llana, mira, la puta Llana. La Llana se mea perquè està al lavabo, no de risa. La puta Llana, ¿sabes? Con las tetas buenas. La Llana triste porque no encuentra after. La Llana llaneando. Mira com salta. Veieu que està sparkling. Ai, sí que es veu, Qué fuerte, está eferveciendo. Pa arriba, pa abajo. Vaig a tastar. És molt bo, Jo normalment no noto diferència entre avui. Jo Tia, crec que ho 100% ho notaràs. notaràs. Jo t'ho prometo que és la pitjor decisió que he fet mai començant a cafeteries d'especialitat. Perquè llavors qualsevol merda de cafè dius, ja, és que no... Vale, però hauríem de trobar una Que fos specialty barata. coffee més barata i que sigui tot en català. No, AF latte. Hi ha una Cafè amb gràcia... llet. Ai, no recordo el nom, quina moderna. Però hi ha una gràcia que el porta un tio, en plan, un català supermono. Pot, a més. I jo vaig a una que les persones no són catalanes, però sí que tenen tot tot en català i parlant en català. Però jo vull això. Clar, jo les amo. I el nom del gos, en plan, hi ha un gos sempre i el nom del és el nom del gos. I el gos està així. Face És que de gràcia. Sí. És vermella. No me recordo. I mira que vaig cada dia. Ai, gràcies. Me lo está revereando. És que està molt bo. Està bo. Està bo, està boníssim. Tot i així, no val 4 euros. No, No, 4 Perquè euros. és això de llet, Sí. això de cafè. Bueno, el nostre puto tren surt d'aquí una hora i hem decidit anar al templo. I jo quan vinc aquí, al templo me sento com la rubia de Icade, de TikTok, que diu Hoy nos vamos por Malasaña con mi Terea. Soc la Terea, jo. Sí, no, la Terea és el que fem. La Terea. Vaig a buscar l'outfit per aquesta puta nit, perquè recordem que faig el puto directe d'Eufòria i estic que m'esmaio. Hola. Estem fatal i tindré fatal. Ens hem trobat una noia que coneixia
i hem sigut les persones més gordes de la història així. I ho han notat i ens han dit, us deixem marxar. Que en el moment en què et diuen us deixem marxar, Des de que hem és sigut... que ets antipàtica a més no poder. Però nosaltres no ho hem fet a propòsit, de veritat. No, si ens estàs escoltant... Te amamos. Te amamos. El que passa és que jo no amo tant la meva vida ara mateix. Literal. Excusa. He aconseguit outfit. És bastant horrible. Horrorós. És que ni em maquillaré avui. No. Però mira que glowy Et les pentinaràs les celles. Sí, si estic en aquesta nova era. Ahir vaig pentinant les celles a tot quisqui. I posant cera. Però cera era més exclusiu. Les celles li vaig fer més gent. Al lavabo també li vaig fer algú. Jo veia algú i li deia, parlava amb una estona i deia, has vist les meves celles? I perquè jo hi portava les celles així, engominades. I li deia, era un lifting facial el que llevava. I li vaig dir a la gent, hola, mira les meves celles, t'agraden? Vols que t'ho faci? I tu també, que sí. Tu també, que sí. La gent era molt receptiva. L'únic que Va anar molt bé aquell producte, Sí, sí. Jo en tinc un que és un pitjor, no m'agrada tant. és de Nix, no públic, no regalo. Pagado de Laia Castell. Pagado. Imagina't. I ens ha passat que estem abandonades amb molt d'antelació i està sent horrorós l'espera perquè ho diu aquest impàs. O sigui, és com pausa publicitària demasiado larga. Però a mi l'AVE m'encanta. Sí, l'AVE. No, la part d'abans no. La part d'abans és el pitjor. Però... Escarós. L'AVE és una experiència que a mi sempre M'he de em fa gust. sentir com a casa. Literal. Penso que bé. I quan vas a Madrid i estàs allà tancada Oh, i dius, m'encanta. soy la vibra. Jo soy todo. Je suis. Gala Castelló. Ai, és veritat. Gala Castell tot. Castell everything. Ningú hot. Bueno, sí, algú hot. Un papa, però. Sí, tenia com 50 anys. 1 hour later. La gana ens han posat super separats. Està com allà, que tampoc és tan separada. Però a les dues ens fa vergonya demanar-li al noi del costat si pot canviar-li el lloc. Perquè som tan vergonyoses, som unes pringades. Confesso que no m'he rentat les dents, soc una cerda. Normalment me la rento, que no quedi com un meme de la Taylor Swift. Ah, no, de la, qui era la Katy Perry, la que no rentava les dents. Normalment les puto rento, vale? Que cerda, Déu meu. Hola. Uf, nois, són les 7 de la tarda i en un minut me venen a buscar i vinc a fer aquest plano, ¿vale? Para que nadie diga que no me limpio los dientes, porque ahora mi huella digital, la copia vuelta, me ha comenzado a importar, ¿sabes? Me he cagado, he dicho, hostia. Avui estic anant sense afaitar, amb una cara de podrida. He passat per la ràdio. Doncs això, he hagut de passar per la ràdio. Ha sigut un pedazo de show. I demà tinc la telecobresca, que fem programa des d'allà i fa molta il·lusió, però voy muerta, Però bueno, també ho gestionarem. Avui vaig intentar arribar viva a Eufòria, poder fer el programa el millor possible i seguir endavant. I estic molt emocionada perquè tomorrow transplantaré mis plantes. Tinc aquí la meva patata que està en su puto prime, mireu-la. I aquí tinc un mango que us ensenyaré demà. De moment, gestión del espacio. Uf, es que voy perdidísima. No sé ni què he de fer. M'he fet el millor amic del taxista. M'ha explicat que un dia va portar una parella de gais i es van posar a xupar-se la polla a darrere i els va fer fora. I jo així, perdona. Me diu, sí. I diu, joder, que fuerte. I m'ha fet una gràcia aquest story time. A mi m'encanta quan m'expliquen aquests story times. Jo sempre els he dit, va, dígame lo més heavy que ha passat aquí dintre. I ells se sinceren conmigo, perquè soc una petita psicòloga divertida. I m'he deixat la meva Coca-Colita. Volia portar una Coca-Colita que me venia molt de gust. Creus que puc robar una Coca-Colita de la nevera? Vaig a veure si hi ha alguna cosa. Ojalà. Full Coca-Colita. Pues me llevo una. No sé si puedo. Ahora pregunto. Ojalá me digan, no, cerda. Y yo, qué malo. Así me gustas tú, haciéndome sin apagarme la luz. Zero creativitat. 10.000 mocs aquí dintre. Així estem, però bé, la setmana que ve. Vacaciones. Son 12 monos, son 12 monos. Quan dic Santa Setmana em sento tan una puta millennial que posa frases inspiradores a l'Instagram. A mi me gustas tú, Ana da Silva. Buenos días! Bon dia! Què vull? Estàs ready? Avui estic ready. Estem al plató d'Eufòria. Mira bé. Rompe! Rompe. Anyone. Ara anem a fer prova de so. Mira, tinc un tarot, Sí. perquè ara m'he aficionat a tirar-los les cartes a les eufòriques. Sí. Les decido en el futuro i les pregunto. Ho fas bé, tot ho encertes. I espera't, després te les tiraré tu. Pensa't una pregunta per fer-me. En directe, però no te la dic. No, Dígame, tengo que preparar las cartas, que son una mica de mentida. Eres la bruja Loli? Soc la bruja de mentira, la bruixa mentidera. Bueno, va, anem a fer això. Mira, noies, estic en pleno make-up i ara m'ha donat per patinar-me-les cap a dalt. Jo sé que d'aquí un temps veuré aquests vídeos i diré que puta fea. Però ara m'ha dado por esto y le voy a dar duro un temps. I sí que aquí amb l'aire de Silva. A mi m'agrada. Mi producto perfecto. Ahir, al Sant Rock, vaig portar això, vale? Sí. I ho portava a sobre. I pues a tots els nois amb els que parlava els deia, ¿te gustan mis cejas? I deia, sí, que guai, sí, però... I te deia, hola, Peno! I vaig patinar-les
sèrie, és tot quisqui. En T'ho sèrio? juro. Però tot quisqui, I avui Gemma m'ha obert dient, me pots passar el producte? Avui m'ho faràs a mi. Vale. Però quan me les hagi pintat una miqueta. Ja. Claro, sí, quan estiguis... Perfecte. Ready. Ensenya el before and after. Mira quina diferència. I ara això pues, lo dejo así secar. És que vull que sigui la meva nova era. Clar que sí. I vull portar-ho cada dia. No, que la gent ho vegi i pensi en tu. Claro. Papi, que tú eres muy chulo. Mira ver cejas disparadas. I ara que se seque. Si no, me bajan. És que ara això s'ha sent el meu home. Així, métemela por dentro. Jo vaig amb les etiquetes perquè demà toca anar al Zara a tornar tot això. Toca el mi momento fab de a partir de ahora, que es fijarle las cejas a todo el mundo. Es mi misión en la tierra. No mole, Bueno, lo que tú creguis. A veure... Jo vull que al final sigui... Així, no? Exacte! Molt bé! Sí o no? Vale. ¿No te gusta? Sí. Tu notes, ella, No, tú notas, pero te notas las cejas así. Ah, sí? Com si t'haguessin posat Molt citaina. més que l'altre. Sí, aquest és superbèstia. Quin susto. És veritat, Sempre et faig sustos, ara que ho penso. Sempre me la faig. Uau! Amore! Que vas acabar tu a repassar. No, és A que veure. jo no sé fer-ho, això. Molt millor que el nostre, no? Sí. L'altre és com més chill, en plan, l'altre és com per aguantar una mica. Però és que aquest és com de... Saps T'abre de... la mirada. T'abre la mirada, en plan, i a sobre té com aquest raspall que te la despeina. Mi puta Sí, obsessió. Que mira sí. les celles, tia. Mira. Ah, molt perfecte. I ara anem a veure la gala, perquè si no, no podrem comentar. Sí. Uau, amores, estic reventation, són les 2 de la matinada. Estic arribant a casa. Avui hem tingut molts problemes tècnics, però llavors s'han solucionat. Però estic fatality, necessito dormir i relajar-me. I ara pensar, fa 2 dies, 2 setmanes, que em toca el mateix taxista i em cau superbé. I vull ser el seu amic. I just avui he dit, va, la tercera va la vencida, me tornarà a tocar. I no m'ha tocat. M'ha tocat un altre taxista molt majo, que tenia molt de xerrera. Avui no és perquè m'han tocat taxistes molt xarlatanes, però bueno, bona nit, petites pusses. See you tomorrow. Bon dia, little pusses. Oh my fucking god. He dormit com una puta loca. Però com una puta loca, Són les 12:26. Pa. Feia 10 anys que no dormia tant. Oh! Però bueno, avui pensava fer moltes coses. La cosa se torció i ho faré demà. Demà he decidit que diumenge. Sí, demà és diumenge. Aprofitaré per ser una girl. Perfecte. Què me passa? Aquesta setmana no estic gens xerraire. Estic super trista. Perquè no us tinc res a explicar. Estic tan trist que ahir no em toqués el taxista otra vez. Ni perfecto. Que últimament tinc ganes com d'enamorar-me així casualment. És que no sé ni què estic dient. És broma. Sabeu que vaig anar amb el meu nòvio de la City al concert de Batllal. Que fuerte. Estoy super contento. Ho vaig passar super bé. Abans d'esmorzar. Plumilazo! M'encanta lo de que les pastilles efervesquean i deixen de fer bombolletes. Ja les amo. Qui va decidir que això era un bon invent? Però qui ho va pensar? Perquè era molt graciós i molt divertit. Estava mirant l'hora i dic, amore, que ladres de cap. És super tard. Realment és relativament aviat perquè he quedat per fer un cafè amb un noi que vaig conèixer un dia. És que estic molt d'aventura random. Llavors, vaig conèixer un noi de forma molt casual, que no vull explicar-ho, però vaig conèixer un noi d'una forma random i vaig dir de fer un cafè. Després hem quedat avui abans d'anar cap a la Tecleco, cap a la Teleco, cap a la Teleco, Llavors, hem quedat a les 3:30, són les 12 del matí, vaig a fer recados. Ja veureu. Me fan una il·lusió aquests recados. Bueno, els recados com a tal no, em fan una mica de part. És en plan, són Mickey herramientas que necessitarem dentro de nada. Puta Mickey herramienta, que no sé on aconseguir-la, perquè m'han tancat el meu bazar de confiança de sota casa i ara pues, vaig una mica escurada de recursos i he de buscar-me el nou bazar de confiança. És que era tan de confiança que quan et deien, buenos días, guapo. Sobretot a la meva compi de pis, la Berta, que el senyor li tirava una mica la canya i li deia, tu guapa. I a mi em mirava malament perquè es pensava que era el seu nòvio. Fins que un dia vaig anar i vaig borrejar amb un home i va dir, ui, a lo mejor tan novio no era. Yo tu angelito me pongo a volar. Vaig amb un outfit superdivertit. Vaig amb un outfit de puta moderna màxima. I així és com anirà a Tecleco Gresca. I jo sé que estaré out of context i diran, qui és la puta TikToker? La puta TikToker en qüestió. Crec que no he vist cap mena d'outfit. Espera. No ha sigut un moment fàcil aquest. Estava fent l'outfit i hi havia una mare i una filla que són aquestes dues perfectes d'aquí. Que venien al final del que repenso. Me da tiempo, pues no m'ha donat temps i m'han vist fent el circo. Life is worth living. Primer recado, no us diré quin és, perquè és íntim. El meu següent recado era un puto ice latte i ara passejaré per Gràcia, trucaré al meu pare mentre busco un petit bazar de confiança per comprar el que necessito, que són els ítems per transplantar el meu mango i la meva patatera.
se viene. In my huerto era. Huerto urbano era. A few moments later. I'm back! Jo he fet els recados que havia de fer i he estat parlant molt amb el meu pare. M'he fet millor amiga de la noia de mi nou bazar de confiança. Tots m'ha dit, adiós, chico. I jo, ui, adiós. Perquè ens hem fet millors amigues perquè li dic gràcies per l'ajuda, perquè jo he sigut la més pesada. Unboxing of what I got from my bazar. Aquí tinc la patatera, que veieu que ja està on fire. Mira, llavors això ara li posaré aquest pedazo de testaco, perquè clar, això anirà aquí. Clar, ha de tenir espai suficient, que jo espero que aquest espai sigui suficient per fer les patates aquí sota. I llavors això, que és una pera de mango, jo no havia plantat mai un mango, i vaig haver de buscar a TikTok com es feia. I resulta que tu, la pepita del mango, resulta que l'has d'obrir com si fos una pipa, i et surt això. Llavors això ho emboliques en paper i el poses en una bossa uns dies i li sortirà aquest rabo. Este rabo gordo que tiene. Llavors això ho has de plantar. Crec que començaré amb el mango, que li he comprat aquest mini test. No són gaire agraciats els tests, la veritat, però a mi me la pena perquè lo importante és l'interior, que és la planta. Llavors ho vaig a veure. Que vaig guardar el tutorial del mango perquè vaig pensar, mi niña tendrá sus cuidados especiales. Pues que a ella li surt com una cosa super Me ha estética. costado 5 intentos, pero lo he conseguido. Lo que tienes que hacer es coger un papel de cocina absorbente, mojarlo y escurrirlo muy bien, envolver el hueso, lo metes en una bolsa y lo dejas en una zona Vale. cálida. Y a los 3, 4, 5 días va a empezar a cobrar vida. Si quieres tener un mango en casa, sigue estos pasos. No ho he entès gens. On hi ha una cosa en forma d'aparato reproductor femenino? Que no he entès a la jamba. De aparato reproductor femenino es por donde va a salir, así que directamente a la tierra con esta parte al aire para que pueda crecer el... Vale, el cardaré així, a veure què passa. No crec que surti res d'aquí. Però bueno, així tindré un test i l'utilitzaré per fer coses divertides. I si no va sortir el mango, planto una altra cosa, ja ves tu. Let's go! A veure... Ai, hem de posar música granjera, A veure, ui... Ara ho posaré, Ella deixa com una part del mango fora. Ai, que l'he enterrat molt, no el trobo. Crec que ho he fet fatal. Aquest mango no em creixerà. Bueno, si en uns dies està podrido, lo saco d'aquí i me voy a buscar a otra. Confío en tu y todo. Ara, el mango plantat. I ara anem a lo que jo vull, a mi Real G. Oh! Merda, té forats a sota. Ara, li hauré de comprar una plata perquè si no, aquesta m'ha de supurar. I'm gonna take my heart wherever Hola, aquest rock. És que clar, jo no tinc herramientas de jardineria màxima. Potser me n'hauré de comprar alguna, però ja quan sigui més experta. Ara, clar, potser hauria d'haver xafat la terra abans de... Que noies, jo sóc molt amateur amb el cuidado de les plantes. Està sent una nova era per mi, això. Cada cop i volta tinc com la necessitat de ser pare i com que no tinc nòvio, sóc pare solter de plantes que germino jo sola en mi casa. Realment pot sonar una mica estrany des de fora, però us juro que I'm okay. No! Ara anirem les ungles negres. La vida de la campesina, no? Ara, faig un forat aquí de mi, i cardo, ai, perfecte, la transplanto. Li trec els palillos perquè potser ja no calen. Vale, potser m'he passat amb el forat, ok. I ara ja té nutrients. Perquè clar, el problema que passa quan les cardes en el got d'aigua és que, vale, sí, elles tenen l'aigua i la llum, però claro, no hay nutrientes para crecer. Mira la patatera. Vaig deixar-la aquí. Hermano, la que he liat. Tot brut. Oh, l'he deixat aquí i el mango el deixaré aquí. I d'aquí uns dies a veure si li surt el que li ha de sortir o jo què sé què cony ha de passar, tio. Però que estic engaged amb ella és amb la... No! La que estic engaged és amb la meva petita patatera, que espero que es faci gran, que li agradi el lloc i s'ho passi superbé. My perfect. I am alone a la fucking redaction. Llavors, he vingut aquí, primer de tot perquè tinc les meves coses del Zara. Crec que m'anirà a l'ordinador. És que amb els ordinadors de torre me llevo un poco regulinchi. Lo primer que he de fer és entrar uns talls. Que entrar uns talls vol dir que jo en el tècnic li poso el programa que s'utilitza al tall perquè quan jo digui Figaflaues i faci així, pues soni el que vull, saps? És així de simple. Ara he de descarregar-me una cançó, la d'en Pitbull, la de Hey baby girl, what you doing tonight, I wanna see. I llavors aniré al Zara perquè aquí he deixat les altres coses per tornar. Jo espero que no me diguin res, me diguin amore, ningún tipo de problema en devolverlo. I jo, gracias, Jojo. Perquè si no, ploraré ella y le diré, por favor, que es mi cumple. Y ella, no es tu cumple, amor, yo te lo juro por mi madre que soy como... Y ella, no, yo, pillada. Hey baby girl, what you doing tonight? Sabeu que estic nerviós i no sé per què. En plan, tinc com el...
d'estar nerviosa. I em fa ràbia estar així. Va, heu de comentar un osito. Sí, sou les más locas. Si no sou les más locas també, perquè segur que ho sou, però no us ho creieu. Me falta l'aire, toto. Que guai, de la tele. Sabeu què em passa a vegades? Que jo estic estudiant i tota la pesca, vale? I he tingut la meva etapa universitària, però la meva etapa universitària ha durat un any i mig, i ni eso. I em fa com ràbia a vegades, perquè, per exemple, la Telecogresca és un festival que està organitzat com per als propis universitaris i tal. Espera, un moment. Jo no he tingut etapa universitària com a tal perquè no he tingut uni gairebé a la meva vida com presencial. No sé què, a mi, per exemple, la Telecogresca m'està donant foma perquè és un grup de gent que s'ho vol passar bé, que vol sortir a party i pues es dediquen a organitzar parties universitàries. I penso, uala, que divertit. Jo crec que si hagués anat a la uni hagués volgut estar en una cosa d'aquestes. Si hagués anat a la uni no hagués tingut el mindset que tenia, perquè jo a la uni, el primer any sí que vaig anar en plan, la más loca, però que jo estava... O sigui, jo primer vaig estudiar educació primària a la UAP, no, a la UB, i allà sí que jo anava amb el mindset de la más loca, no sé què. Però què passava? Que a mi no m'agradava gens la carrera i no volia ser profe. I llavors em vaig frustrar molt. A la vegada estava estudiant teatre. M'ho passava bé teatre i tal, però crec que no era per mi, perquè fer d'una altra persona era el que més m'arrellava. Tot i així, jo vaig fer les proves de l'IT i les proves de l'Institut Unión i no vaig entrar a l'IT, però vaig entrar a l'Institut Unión i vaig estar un any allà superguai. Però és veritat que pensava, ai, és que potser això no és per mi. I llavors vaig entrar a un reality de TV3 que es diu El Tros, que el podeu buscar, que era com de grangers i tal. Vaig entrar allà i allà vaig veure que volia fer comunicació visual. Total, no vaig fer la CL perquè amb la nota ja m'entrava en principi. Volia entrar a la Pompeu perquè era com la que tothom anava i tal, i vaig posar Pompeu i UAB. I no vaig entrar a Pompeu, gràcies a Déu, i vaig entrar a la UAB i llavors vaig estar mig any, perquè realment vaig estar apuntada un any, però el segon semestre no vaig anar a classe. El primer semestre vaig estar a tope traient notazes i tal, passant-m'ho superbé. I sí que vaig començar com a treballar més, com de la ràdio, que si colaos, que si no sé què, i vaig dir, amor, és que anava a la classe i primer que em deien que mai treballaria a la ràdio. I guess where I am right now. Però bueno, tret d'això, els deia, no puc perquè jo què sé, he d'anar a la turra aquest dia. I tinc un justificant com de la productora i tal, i em deien, no, amor, ho sento, però no, has de venir a la meva classe teòrica avorrida i mirar el shade durant 3 hores mentre jo t'explico una mierda. I jo, vale. Total, que com que no podia convalidar res ni fer res i no vaig tenir temps de... O sigui, no vaig pensar en fer avaluació única, que això crec que és el millor que pots fer si estàs treballant a l'hora, que és bàsicament que tu fas un examen final i potser algun treball, però no has d'anar presentant-ho tot com de forma contínua ni anar a classe ni res. I això. I llavors ho vaig deixar i vaig començar a la UOC i a treballar a la ràdio. I del batxillerat vaig fer el batxillerat artístic. A la sèrie, però no totalitat perquè jo no volia cantar ni fer música. Llavors vaig agafar com a assignatures de plan teatre. I la resta eren del de dibuixar, que tampoc se m'adona bé dibuixar, però feia dibuix. Les meves amigues que saben dibuixar, que són perfectes, m'ajudaven un piló i me feien molta part d'elles al treball. Jo els deia, vull això, i m'ho feien. Bueno, no, jo també feia bastant. Sí, realment vaig aprendre a dibuixar al batxillerat, estic content. I m'agradava l'assignatura de comunicació visual, comunicació, cultura visual, que era superguai, que feies pel·lis i tal. Això era superxulo. I ja està, no sé si teniu algun dubte a la meva vida acadèmica. A vegades m'obriu de tant en tant per preguntar-me què tal teatre, què tal la UAP, què tal el batxillerat artístic. I jo us contesto si puc. Si teniu dubtes, dieu-m'ho. Hauria de fer com un vídeo parlant de mi vida acadèmica. És que realment està bastant resumida amb aquest petit fragment mentre es feia feina de la ràdio. Llavors, crec que ja està. No tinc res més a explicar. Ai, la Jana. Hola. ¿A quina hora vas cap a la Estic aquí. Ah, ja està. Sí, estava entrant als talls. Vale, pues entro al Zara a comprar unes coses i vinc. Vale, després aniré jo al Zara. Estic acabant d'entrar als talls, Vale. però ja està. Ah, els estàs entrant tots al Dalet? Sí, les coses que me falten, sí. Vale. Que vagi bé, fins ara. Hasta ahorita. Ciao. 1 hour later. A sorpresa de ningú, tornem a estar totes juntes. La Llana i la Gala. Amb en Ralfi. Ai. De nada, por las vistas, nenos. Sí que és veritat que ahir anava molt desnuda, a mi em va fer molta gràcia. Ara el meu objectiu és posar-me la cera de cabell, perquè tinc els cabells com molt de que he estat fora, saps? Llavors no m'agrada a mi. Teniu fijador de cejas, per casualitat. No, jo ja l'he fet servir. Aneu totes amb les teves fijades? Sempre, tio. En sèrio? És la meva moda. Ara no ho sabia. Per què tu no, Jana? Tu, Jana, també vas amb les cejas fijades sempre. Què dius? O sigui, jo tinc un fijador de cejas, però no el faig servir. És que és guai el fijador. T'ho juro que vull que sigui la meva nova... O sigui, a mi em fa ràbia perquè durant una època de la meva vida em vaig treure molts pelos a les cejas i me les vaig deixar com molt primes i jo sempre havia sigut com bastant fijuda. I ara estic intentant deixar-me-les de fer. Ho estàs fent molt bé, tens bona forma de celles. Sí, tia, ara no m'estic fent res, en plan, porto quasi un any que de tant en tant em trec algun pelo que surt d'aquí fora, però... Però una pregunta, com a persona que has tingut una adolescència amb ceja poblada, no t'has tingut molts moments de crisi perquè ningú tenia les cejas gordes? No, perquè jo me les vaig arribar a treure, rotllo. L'època en la que estava de moda que la teva cella fos Un fil. lo de Nike. Pensa que ell és millennial. Clar, clar. Però igualment jo també vaig viure una mica això, Perquè Les veus meves que- amigues portaven la cella així. Tio, perquè veus que ningú té la puta cella gruixuda i llavors I fas fa vergüenza. pànic. I jo em vaig treure tot això d'aquí, en plan... L'Alberto va tenir una... Jo vaig tenir una molt mala època, les meves celles eren un fil. Família, hem arribat a la Telecogresca. Hem muntat això que és nou perquè té llum, mira.
O abans teníem un superfeo. Va, tenim aquest amb una LED super de divertida. Estic molt desesperada perquè hi ha un fijador de cejas. No sabem per què, però s'ha pagat això dels LEDs. Bueno, total, no tenim aigua, però no podem demanar aigua perquè l'any passat vam demanar aigua i la Rosa Massaguer, que és la nostra mami, que és la jefa d'ICAT, ens va fotre una bronca històrica. Llavors ara quan hi ha aigua, demanem aigua i és jaja, però quan no, és muerte viva. I us vaig a fer un tour. Aquí a la nostra carpa, allà les barres, allà unes wokes cantant i d'aquí un rato l'Olivan cantant aquí també de wokes. Fins aquí. Bon dia, petites puces. Today is domingo. Estic molt loca, vale? Estic al nivell de loca és 10.000. Acabo d'arribar a la meva puta casa. No, estic molt loca. Acabo d'arribar a la meva puta casa. He dormit amb el senyor que vaig tenir la cita ahir. LOL. Puto LOL. O sigui, ahir vam anar, després de la Teleco, són les 2. Després de la Teleco vaig anar amb ell a una cocteleria i me vaig fer el meu primer margarita. Mai m'havia fet un margarita i vaig dir, aquesta nit de locurote és per provar coses noves. I vaig agafar el meu margarita i vaig dir, uala. I m'ho vaig passar molt bé. I una cosa lleva a l'altra i pues la neno, en aquest cas. Jo he acabat dormint a casa del senyor. Però bueno, no passa absolutament res. Estem molt boges. I ara, tornant a casa, he dit, és avui el dia per aprendre a fer un arròs. Però al meu pare li encanta fer arròs, vale? Però no en plan paella ni polles. Ell fa arròs en plan arròs normal, con su pollito y sus 4 cosas. Llavors he dit, pues jo també vull. I l'he trucat i li he dit, amor, can you help me? I ell sí. I ara pues m'ha explicat com fer el pollito, com fer el pebrot, no sé què. I nada, que aquí estamos, súper emocionades. Estic súper loca. Però bueno, això. Ole. Espero que aquest puto arròs quedi de locos. A sobre ve un amic meu a dinar i espero que li agradi. Li he dit, vull fer arròs sents, perquè és que si no, què me faig? Tot l'arròs per mi sola? Potser és too much o què? No sé, tallar pebrot. En plan, que ningú me puto jutgi perquè no tinc ni puta idea del que estic fent. Ara mateix estic com vibing. Estic en plan, fluimos. Puto fluimos. Ya. Estoy activación. Dita Michael. Pero no a los bad boys. Yo no le hago cor a los niños todos. Pero de la todo nene guapo. Tio, fucking pebrot, loco. Crec que aquest està sent el pitjor vlog que he fet mai. O sigui, de veritat, Jo me veig tan muerta. O sigui, que també crec que ho entenc perquè porto, literalment, avui és el meu primer dia de festa després de potser 15 dies. No és broma, En plan, porto com 2 setmanes que no he tingut ni un puto dia de festa que no hagi treballat. I, vulguis o no, crec que això, òbviament, passa factura. Saps que tot i que és una feina superguai, m'encanta i me lo passo superbien, crec que la màquina, és a dir, el cuerpo, també, no? Que diu, March, you have to stop a little bit, because you are not a fucking robot. Tinc unes ganes de Setmana Santa, xaval, i ahir em vaig trobar moltes petites puces que me deien, penja més vídeos, i jo, ay no, muy pequeñas, però és que voy muerta y no sé de qué hablar. Estoy activadísimo. Però aquest arròs sé que em quedarà molt bé. Manifesting mi puta perfecta. Crec que són molt grossos aquests talls. M'encanta el pebrot, o sigui, my fucking delicious. Crec que està com molt bruta la cuina. No sé si es veu igual que l'altre com és en realitat. Espero que no, perquè si no me farà vergüenza. Intentaré tallar aquest millor, perquè aquest primer l'he tallat com el cul. Si aquests ganivets tallen regular, Tot i que els he afilat, però és que crec que ja és inafilable. Open the door, I'll give you love. Open the door, I'll give you love. You never thought this girl could be a bad bitch. Vaig a tallar això i ara vuelvo. 5 minutes later. Soy tu puta iaia, saps? Una cosa, hola. Lo bé que em quedarà aquest puto arròs. Sabeu per què? Em quedarà també perquè estic escoltant Batgirl. Pues ya no brilla, nena, como yo aquí no te cuida. M'està encantant aprendre a fer arròs, en plan, me sento tan adulta. Ai, quina il·lu! A sobre l'he triat com un rajolí d'arròs perquè he decidit que era molt bona idea. I he dit, a xupar-la, ronazo al canto. I pec, quina bona olor. Noies, this is the final result of the fucking arròs. Crec que m'ha quedat de puta madre, no és broma. Mira lo estètic que queda. Should I taste him? A veure, mira. Hola, soy tu puto abuelo. A veure, vaig a provar-lo. No és l'arròs més sabrós del món, però està bueno. No, jo sal no li poso. Fins aquí el vlog d'aquesta setmana, noia. Celebration. Because life is worth living. I per sort ja és Setmana Santa i podré entrar en coma uns dies i descansar i llavors ja revivo, ¿vale? Chochos, besito pa vuestro clito. Adeu. Cheers!